Señora, señor, disculpin, prenguin atenció. Avui del cel plou sucre i cullerades de petons, un raig embolicat de sol, grapats de somni. La persona amb qui avui estem compartint aquest salmó d'on televisió és un home que ens ha fet lliures a moltes persones. És un home que la seva feina ens ha portat a l'ànima, ens ha raspallat, ens ha manyegat i fins i tot ens ha fet riure i a la vegada plorar. El per què? Doncs perquè moltes de les seves produccions rubricades amb Tagoll de Gom ens han arribat a casa, bé sigui a través del teatre o a través de la televisió. Ara, si us sembla, obrirem la pantalla del televisió i parlarem amb ell d'aquestes sèries televisives que ens han acompanyat al llarg de la nostra vida. Joan Lluís, moltes gràcies, primer de tot per fer-les i segon per ser-hi. Molt bé, doncs escolta'm, jo estic totalment disposat a seguir-ne fent, saps? I nosaltres a gaudir-les, perquè tu has fet sèries de televisió com Europa o Espanya, Psicoexpress, La memòria dels cargols, Sagrada Família, Déu-n'hi-do, i les has fet com a direcció, com a guionista i molts cops hi has sortit com a actor. Un triplet complet. Sí, sí, això. Home, la cosa d'actuar ha estat perquè a mi, jo en el fons, l'aspecte d'actor no l'he volgut deixar mai. Vaig deixar-ho en el teatre per passar-me més aviat a la direcció i per tant poder estar molt més lliure de temps, perquè el teatre saps que et demana cada vespre i cada tarda estar allí, en canvi a mi em convenia doncs, tenir més llibertat. Però jo no he perdut mai el cuquet de l'actuació, que trobo que és l'essència de la nostra feina, és l'actuació. Aleshores, a la que he pogut, en les sèries de televisió, m'he donat un paper. I jo ara si et dic 12 països, 12 capítols i 12 personatges, tu què em dius, Joan Lluís? Bueno, Europa no, però ara imagina't si ara fóssim a fer. Era una època aquesta que vam fer a Europa, crec que era el 93, era 12 països, ara en té 26, no? Sí, ara s'ha... Era un futur que es preveia doncs, com molt ple d'esperança, que era una Europa unida i una Europa forta, que ara és plana tota aquesta divisió entre Europa del Nord, Europa del Sud, la troika aquesta, la crisi, tot el somni europeu està molt esqueixat, està molt per tornar-lo a posar perquè els països del sud s'han sentit o no ho han fet bé i ara doncs hi ha tota aquesta posició bastant euroescèptica de que tampoc Europa ha estat capaç de trobar la sortida, no? Sentim de parlar, jo potser em plantejaria de que no una entitat bancària, però si algú fes un sorteig i tornés a sortir amb el autobús de Tagoll de Gom i tornés a fer un viatge per aquests països actuals de la Unió Europea, donant aquesta visió que tu ara comentaves. Clar, però això ja no seria gaire televisiu, perquè ja seria doncs, anar ara a parlar de Grècia i anar ara a parlar de Portugal i d'Itàlia en moments que... i Espanya, no? Amb les reticències amb els països, doncs, nòrdics i tot això, seria realment una altra sèrie, no seria la sèrie festiva d'humor, d'alegria que representava Europa. Aquesta alegria que portàveu i al final del capítol sempre hi havia l'Emperigües, que deia, me la imaginava més gran. Ah, efectivament, sí, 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 sí. I això és curiós perquè ha estat una frase que ha quedat una mica inserida dins del llenguatge popular, no? La veritat és que sí, molts l'han fet servir quan vas a un lloc i... Oh, me l'imaginava més gran, sí. Involuntàriament estem tornant a Europa. Jo l'he viscut, l'he viscut. L'has viscut a sí, nivell sí, personal. Sense que la persona que l'estava proferint sabés que jo estava allà o que jo formava part de l'Aixís. Me'n recordo un dia, fa un parell o tres anys, al Centre Pompidou de París i ja estava amb la meva companya i a davant hi havia uns catalans
los cuales no tenían cap mena de contacte ni res, ni ens havien vist. Potser us sentíeu per la llengua, no? Que éreu catalans. No, nosaltres els sentíem amb ells, però ells eren tota una colla i no estaven al cas de que nosaltres estiguéssim allà. I realment, una es va mirar així al babur, no? I va saltar la frase, me l'imaginava, és gran. Això ha de ser molt bonic. Sí, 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 que ho és, sí, sí. I tant, i tant. Sí, sí, dius, mira. És una frase que ha fet fortuna dins del llenguatge popular, no? Entrar al llenguatge popular és fantàstic. Això és un fet de que, tot i ser una sèrie televisiva, era costumista perquè explicava molts cops els costums, que a vegades potser és el més difícil, no? Perquè realitzar-ho o portar-ho a l'extrem de fer-ho còmic o d'algun estil, potser és més fàcil, no?, que fer-ho com molt pla, com el dia a dia, no?, com ells estaven al menjador de casa repassant aquells viatges. Sí, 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 sí. Era molt, jo crec que era molt entranyable, tenia uns punts tendres molt bonics, era alegre. Era, hi havia unes que feies unes bones riallades perquè hi havia personatges. Crec que el grup sociològic que vàrem dissenyar per fer aquell viatge estava molt ben compensat. Hi havia gent de diferents comarques, de diferents edats, hi havia la parella valenciana, hi havia el de l'Empordà que estava casat amb una noia castellana parlant, els dos senyors grans de l'Eixample. Hi havia jo crec que hi havia una composició sociològica que era molt atractiva. Tothom, tot el públic, s'hi podia sentir identificat en algun dels personatges, o bé tenir un tiet o algun cosí que s'acabava de casar i que anava de viatge de noces. La veritat és que molts la van viure i encara la vivim a dia d'avui, perquè no costa gens parlar d'Europa o Espanya, perquè tothom se'n recorda, tothom hi té una imatge al cap. Sí, bueno, ara ja fa anys, vull dir, segurament ara la gent més jove no sabrien de què estem parlant, eh? Però la gent no tan jove, bueno, s'entén. La gent no tan jove, però la gent de 15, 16, 17 anys... Però hi ha molta gent, inclús, jo en el meu entorn, que de vegades s'ho descarreguen i els estius, quan la televisió només passen que coses que no agraden, és el bon moment per veure aquestes sèries, no? I per veure que, tot i havent passat els anys, la magnitud i la intel·ligència que la sèrie portava marcada segueix present i segueix agradant. Que el fotut és quan agafes una sèrie cap dels anys i dius... Va, no la vull ni descarregar, no? Sí, s'ha mort, no? Hi ha productes que es moren. Tampoc no saps molt bé per què, eh? Hi ha espectacles, sèries de televisió, pel·lícules que t'han agradat moltíssim, que t'han impressionat, que t'han emocionat, que t'han sortit encantat del teatre o del cinema o de la tele. I no saps per què les mires al cap de 25 anys, no? I de cop penses que se'ls ha passat molt el temps i que han envellit molt, molt i molt malament. I en canvi n'hi ha altres que no han envellit. I aleshores això és una cosa que jo mai no he sabut exactament a què es deu, no? Però això passa amb obres de grandíssims directors de cinema, amb novel·les... I passa, i l'únic és que quan la gent, doncs, en comptes de buscar, que molts cops tenim la santa mania o la mala mania de mirar fora i dir que el de fora és el millor, i quan veus que la gent d'aquí rebusquen i volen el de casa, el de producció pròpia de casa nostra, és quan suposo us manté vius, no? I aquesta trajectòria es va fent sòlida capa sobre capa. Sí, clar, nosaltres a nivell televisiu no podem competir de cap de les maneres amb les supergrans produccions talentosíssimes, molt ben fetes, amb uns pressupostos impactants, amb una talent i una... De les, potser amb això no. Parlant del desaparegut que hi va tenir la notícia, el James Gandolfini i Sopranos i tot això, vull dir que... Però què tenim? Tenim el llenguatge. Teniu enginy. Tenim el llenguatge, tenim la proximitat, tenim el parlem el mateix llenguatge que el nostre poble, no? I és en aquests terrenys en els que ens hem de moure, perquè és on tenim el lligam amb el públic. Si nosaltres ens volem posar, com alguna vegada s'intenta fer, a emular els Sopranos o així, fem una sèrie que no tenim ni els coneixements ni el pressupost per fer-los. No? Cadascú té el seu espai. I aleshores queden unes coses molt estranyes i molt, que per mi no tenen gens d'interès. Nosaltres hem de treballar a dins del terreny de la proximitat, de la llengua, del coneixement de les nostres coses. I de fet, aquestes primeres sèries que vau portar a televisió potser eren una mica captar l'estil que de goll de gom portaven els primers anys als teatres i portar-los a la televisió. Sí, sí, era aquesta la idea, sí, sí. Era aquesta la idea. També ara hem de fer una parada obligada als Cargols, a la casa dels Cargols. Allà us vau documentar sobre la història de Catalunya.
Jo no sé, Joan Lluís, si va ser més difícil el fet de realment aquella història, de la manera que la vau tractar, la documentació, portar-la sobre paper, que el fet de ficar-hi una escena, tot allò. No, no, la documentació va ser essencial. Sense la gran tasca que es va fer, que van venir dues noies que eren catedràtiques d'Institut d'Història, i van treballar amb nosaltres al llarg de tot el procés. I aleshores elles ens duien de cada capítol, vam fer primer la distribució als 26 capítols, quins 26 moments més importants de la història de Catalunya. Oh. I aleshores elles de cada capítol ens duien un dossier completíssim, però completíssim. Completíssim pot voler dir que de vegades tenies 3 i 400 fulles per llegir-te, per exemple, sobre la Carlinada, no? I aleshores, això era imprescindible, documentar, perquè d'allà et sorgien les trames. Nosaltres ho volíem tocar bastant sarcàsticament, però les trames havien de sorgir de fets completament reals, i amb això van haver-hi molts instituts i moltes escoles que la van posar com a visió obligada en els alumnes de socials. Això ha de ser un goig, també. Molt, molt goig. Perquè a part de fer teatre, de fer trajectòria artística, de goll de gom, involuntàriament, i tu al capdavant, feu trajectòria pedagògica. Sí, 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 sí. Nosaltres, de goll de gom, tant a nivell teatral com a nivell televisiu, hem tingut molt clar que el futur són les escoles i que l'escola és el nostre gran aliat de cara a l'espectador del futur i a l'home culte del futur. Per tant, nosaltres sempre, sempre, amb qualsevol tipus de projecte que hagin fet, hem treballat molt a prop, hem fet sessions especials pels mestres i pels pedagogs abans d'estrenar per presentar-los i explicar-los quin era el projecte. Hem fet quaderns pedagògics, hem fet molta, sempre, hem fet una o dues funcions setmanals gairebé sempre per escoles. I al marge de tota aquesta feina que aneu fent, com a de goll a gom, una feina que no es veu a priori, perquè és una feina que ho sap qui la viu, però no, o sigui, a priori la gent no sap que de goll a gom potser sigui indirectament, perquè tenen algun nen al col·le i això ja els hi ha arribat, però no surt a la gran pantalla. Jo et vull preguntar, tu com a actor, Joan Lluís, i amb l'agilitat mental que tens, què et permet un paper televisiu que no et permet un paper teatral? És el canvi constant. El que és la televisió és que és molt ràpida, cada dia fas seqüències noves. Per tant, t'atrapa més això, aquesta rapidesa? És més divertit, perquè el teatre el que té és que construeixes amb molt més temps d'assaig un personatge, que el pots perfilar amb molts més detalls i el pots perfilar amb molta més profunditat i pots agafar-lo i copsar-lo tot perfectament, però després aleshores entra un factor de disciplina perquè allò s'ha de fer cada dia. Cada dia, cada dia, cada dia, potser al llarg d'un any, potser de vegades al llarg de dos anys. I això també et limita els compromisos que et puguin sorgir pel camí? Sí, i a més tu has d'estar fent allò pensant que les persones que et venen a veure cada nit venen d'estrena. Que tu potser vas estrenar un dia que tenies molts nervis i molta il·lusió, però les persones que venen a la funció número 180, ells estan estrenant. Per tant, mereixen una funció tan emocionada i tan intensa com la que fos el primer dia, no? Això és una disciplina molt dura que ha de tenir l'actor per no mecanitzar-se, per no avorrir-se, per no repetir-se, per no perdre les ganes cada nit de sortir i no convertir-se en un robot. Això és la feina, la repetició diària amb creativitat sempre, no? En canvi, això a la televisió no passa, cada dia graves una cosa diferent. El tempo és molt diferent. És molt més ràpid i diríem que és molt més divertit. En el sentit que és que cada dia què fem? Escenes noves. Clar. Una cosa et porta a l'altra i no te'n dones compte i ja ho has fet, no? Clar. Déu-n'hi-do. Tu també, Joan Lluís, has estat director de teatre, has estat actor. Jo et vull preguntar, tu que ets director i actor, creus que els directors de teatre que no són actors els hi falta una mica d'empatia vers l'actor? Home, veure, és una cosa que sempre ajuda, eh? No és que et faci impossible, no t'impossibilita. Hi ha molts bons directors que no han actuat, però per fer un símil futbolístic, doncs és el mateix de ser un candidat, és un entrenador, és necessari que hagi estat un jugador? Home, segur que ajuda molt. Segur que si un entrenador ha jugat, ha patit el que era el joc i sap jugar, com a jugador, traspua, transmet un tipus de coneixements que potser no són exactament els teòrics que ha de desplegar un entrenador, però que està molt bé que els tingui.
y sin dejar el teatro, seguimos dando los escenarios y et trobem a tu amb en Pepe Rubianes. En Pepe Rubianes vas coincidir amb ella de Goll de Gom, també li vas dirigir 5 palabras sí, sí. Y un cop per setmana pujaves amb ell dalt de l'escenari. Jo et vull preguntar, com a actor ho feies per divertimento, perquè tenies ganes de trobar-te amb el teu amic i era una excusa, com anava allò? Bueno, això es devia molt a la insistència del Pepe. El Pepe el que li passava era que portava 8 temporades fent el Rubianes solamente, 8 temporades. I aleshores... Que es diu ràpid, eh? Sí. Es diu ràpid. Sí. Però són 8 temporades, vuit temporades que de vegades no eren del tot completes, vull dir que igual era una temporada que començava a l'octubre i després acabava a l'abril i aleshores s'anava i tornava a reemprendre igual al setembre. I... Però al marge d'això... Però van ser 8 anys consecutius en el teatre. Que la gent estava al teatre i només li mirava la seva boca i el que deia. I aquí sí que feia un 100% d'ocupació durant 8 anys. Eh? Imagina't. 100%. Què li passava? S'avorria. S'avorria, feia molt temps sol, això encara és molt més avorrit. Ha de ser més dur. I aquesta lluita de l'actor per ser nou cada dia, ell se sentia amb la necessitat de fer això, de convidar amics, saps? Jo hi anava els divendres, però la Cristina Villa també hi anava, no sé si els dissabtes, alguns dies també hi sortia aquell home que va morir, aquell actor, el Llàtzer Escarceller. La qüestió era que ell sempre volia dir que cada activitat, dia no? Passi alguna cosa una mica diferent, ja no pel públic, perquè el públic li omplia igual per la sala, mateix. Per ell. S'entén, avui també. Ve el Bozzo i... Ja, però fa més trempera a l'hora de... I fem allò, és una mica diferent, ja devia barrinar, veurem què passarà, saps, tal, després sortíem i ens anàvem a prendre una copa, i era... anar trobant una manera de fer més passador. També s'entén, buscava el to play, no? Aquest sí, joc dalt sí. De l'escenari. A part de que ens enteníem bé i adoptàvem doncs, el rol d'aquell era el pallasso que feia riure, com és natural, i era el pallasso, era l'home aquell que es posa les mans al cap de les barbaritats que ell deia, no? Que la funció era dir, alça, però què dius, home, però em vas a parar, això no ho pots dir. I ell, això li... creava aquesta dinàmica dels clowns, el que va dient no, però això no és així, i el que va dient totes les bromes realment potents, que era el que el Pepe... També anaves tirant de tu, no?, en funció del que li donaves sí, i ella et donava fent, i sí. S'us devia fer curta l'estona. Havíem fet algunes vegades que inclús després la noia que venia amb nosaltres o el que estava a les llums i així ens deia, hòstia, heu estat una hora i 50 minuts, cuidado, eh? I vosaltres allà, clar, és que éreu amics i compartíeu... I clar, ja quan estaves tranquil i notaves que la gent pues, estava interessada i anaven rient i anaven seguint, allò de dir, escolteu... Que volem plegar, que volem i hi havia algú que deia que volem plegar, no? Que bo. Que no, és això? Al marge d'això també, malauradament, ets viuda de Pepe Rubianes, sí. Et vull preguntar quin és l'objecte tangible o intangible d'ell que no vols ni pots perdre? Home, jo no vull perdre una col·lecció de fotos que l'altre dia, amb motiu de fer els 60 anys, van escanejar i aleshores hi ha fotos que em porten a moments molt, molt intensos de quan treballàvem junts a Degoll, de quan vam fer 5 palabres, de viatges, tinc vídeos de quan vàrem anar a Kènia junts, i tinc una dedicatòria, que m'agradaria molt no perdre, d'un llibre que em va regalar. Ja estava malalt, crec, eh? I ja no actuava. I em va regalar un llibre, ell era molt... un gran admirador de Valle Inclán. Que bo. I em va regalar una biografia de Valle Inclán. Em regalava constantment llibres de la gent que a ell li agradava. I en aquesta biografia de Valle Inclán em va posar una dedicatòria, que això per mi ha estat un dels regals intensos, bonics de la vida, que deia Bozzo, ella em deia Bozzo, no Bozzo, deia Bozzo. Como tú solo tienes hermanas, perquè jo tinc 3 germanes, me pido la plaza de hermana. Que bo. Firmat, Pepe. O sigui que hi havia una declaració de voluntat de constituir-nos com a germans. No? I això... Això va més enllà. Sí. Al marge d'en Pepe Rubianes, tu també, i al marge del teatre i de la televisió,
Bojo, es que ets tan actiu i tens una intel·ligència tan ràpida que també t'ha portat i has tingut temps al llarg de tota la teva trajectòria d'escriure dues obres de teatre, Còmica Vida i Còmica Tribu. I jo estic molt satisfet del llibret de Poe. El llibret de Poe, que és una obra de teatre, que crec que és una obra que es pot llegir. Perquè l'altre gairebé sempre són guions de musical que... O sigui, el guió de Cop de Roc a mi m'agrada molt, saps? Però jo no el recomanaria a ningú per llegir. És el que anava a dir, jo et preguntava, dic, alhora tu has estat dalt, baix, enmig, darrere, regirat l'escenari i el món del teatre. Això a l'hora d'escriure t'impedia que el text anés més lent perquè pensaves aquí potser introduiré això perquè farà que a l'hora d'actuar... No, no, clar, jo ho estava fent molt com a director ja. Clar. Sí, sí. En canvi ara com a lector jo et podria aconsellar el que tu has dit, Còmica Tribu, Còmica Vida i Poe. Poe jo crec que és un text que el pots llegir, pots agafar el llibre i llegir-lo i gaudir-lo. Perquè aquest el desconeixia. Jo te'l donaré ara mateix. Doncs moltes gràcies. Al marge d'això, i no deixo de deixar res al marge, sinó que has anat fent un llarg camí, que espero que segueixi aquest camí, però tens moltes coses, no? També tens un gran secret amb en Titot dels Brams. Un gran secret compartit, un secret que es diu què t'anava a dir. Sí, un secret que t'havia de dir. Que t'havia de dir. La cançó aquesta magnífica és una cançó... Quin és aquest secret per la gent que ens està veient? Això és una cançó que va escriure en Titot i el tema va ser a la guerra de Bòsnia. Brahms varen actuar a Bòsnia i els van explicar una història molt colpidora, una història molt... molt humana, molt dramàtica, una història de guerra d'allí que es va esdevenir un serbi, en principi clarament enfrontat amb els bosnis, que va ajudar a tot un poblat bosni a fugir, tot i que ell formava part de la patrulla que havien d'anar a exterminar aquella gent, va anar la nit abans a avisar-los que marxessin, no? Això és una història que els van explicar de primera mà els seus propis protagonistes en els Brahms, i el Titot ho va convertir en una cançó que es diu Un secret que t'havia de dir, i em va encarregar a mi fer el videoclip. Va ser la direcció d'aquest videoclip. I estic, és de les feines que estic supercontent. Hem vist el videoclip, nosaltres el veurem aquí a Samaldon Televisió, però és un videoclip que dona una gran amplitud d'aquesta història. I tu ara me l'explicaves, jo no sabia que els havien explicat amb ells de primera mà, però havent vist el videoclip em queda molt clar tot el que és, cap on te va i la tensió que hi havia viscuda darrere aquesta experiència explicada, no? Sí, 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 és un videoclip de guerra, gravat al Berguedà. Imagina't. Vam fer unes localitzacions, crec, molt ben fetes amb les realitzacions de la mar. Jo pensava que havia anat allà a gravar-lo. No, allò és a la colònia... No sé com se n'hi diu, és una colònia d'aquestes fabrils, una colònia industrial. Que bo, no sabia. Que està molt, molt deteriorada, amb un dia de gener de molta boira, i va donar molt bé. I la realització és de la Mar Orfila, de la Morfila, que és una artistassa impressionant. I ens ho hem passat tan bé amb els Brahms, i va ser una experiència plena de goig creatiu. Ens ho hem passat molt bé, molt bé, molt bé. Tan bona aquesta experiència, que hi repetiràs en aquest món audiovisual? Et veurem en futures feines properes? Si me les proposen, evidentment, sí. Potser jo generar-les, no. Però si me les demanen i me les proposen, encantat de la vida, m'agrada. Doncs que te les proposin, perquè la resta d'avui també en gaudirem. Jo estic encantat, sí, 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 i tant. I ja per acabar, perquè el temps se'ns tira a sobre, Joan Lluís, una última pregunta. Què hi ha a l'horitzó, parlem laboral, de la teva mirada ara mateix com a projectes de futur? Bé, són projectes més aviat de teatre, saps? Televisivament teníem un projecte que ens feia molta il·lusió, que era convertir la Cop de Roc en una sèrie, o sigui, allargar-ho en 13 capítols, poder explicar una mica totes les trames internes dels personatges, de com es coneixien, de com assajaven, etc. I estàvem molt il·lusionats, a més ho volíem fer molt amb càmera a l'ombro, molt amb càmeres petites, allò una cosa com molt... molt pròxima, no? Sí. I TV3 ens ha dit que no tenen pressupost per fer-ho. Aquestes... Tot i que era una cosa de baixíssim pressupost, eh? Ja. Faria molta il·lusió fer una sèrie d'aquestes així com que les càmeres et van seguint per dintre de casa, saps?
Esperem que algun dia aquestes tisores deixin de tallar aquesta cultura, sí, no, la deixin de retallar aquest 21%. I jo crec que quan les tisores hagin tallat una mica ben tallades, pues que tallin les Espanya, fronteres, ja, no? Les fronteres, quan estiguin ben tallades les fronteres, aleshores potser podrem tornar a pensar en nosaltres i en dedicar-nos a alguna cosa a nosaltres. Sí, com sigui, de ben segur que de Goll de Gom i tu al capdavant seguiràs fent camí. Jo l'únic que et desitjo és que el facis ben alt, ben llarg, ben ample, perquè així avui també la resta no podrem gaudir. Ho procuraré. Mil gràcies i una més per ser-hi avui aquí. Gràcies. Gràcies. Saps ni com em dic. Soc Dragan Drulovic i visc en el vell mig del veí, poble serbi enemic. De fet, no és sorprenent que no em tinguis present. Els bosnians no soleu baixar. I amb la mala maror que hi ha, jo tampoc no aquí. El teu poble havia pujat mai. Pot semblar estrany, però et vinc a dir que els meus soldats vindran aquí a primera hora del matí per atacar. Si troben homes al poblat, acabaran en un fossat. La guerra aquí també ha arribat. I ara fuig, salveu la pell, la nit serà un bon moment. Surti el sol i us encengui els ulls de dol. No deus saber, però, per què t'explico això? Perquè amb els meus sóc deslleial. El que t'explicaré no és d'ara, que ja ve de la Segona Guerra Mundial. El meu pare era amic del teu des de ben xic i els txètnics el van reclutar. Van quedar els dos extrems. Ton pare en aquell temps va ser policia bosnià. Va fer voltar, s'abraçaren i va fugir. I ara fuig, salveu la pell, la nit serà un bon moment per marxar cap a ponent. Camineu incansablement, busqueu refugi segur abans que no surti el sol i us encengui els ulls de dol. Després
m'havíem empès a vindre d'amagat aquí i dur-te aquest record i alliberar del cor aquest secret que t'havia de dir. Em porta ben lluny els teus fills a bon recer d'aquests perills que creixin forts, sants i valents. Senyores i senyors, disculpin, prenguin atenció. Avui del cel plou sucre i cullerades de petons, un raig embolicat de sol, grapats de somnis.